Arribada de l'últim tren que puja fins a la Tor aquest dissabte. La 125, reformada. I que espero que es vegi clar des d'on estic fent aquest vídeo. Per fer una mica de conya, clar. El retard és poc, cosa rara, i a marxar. Ell marxa, jo també, que tinc un superet potent avui. Adéu-siau.